Quintet Casulana ha rebut enguany el Premi Clara Campoamor de la Quas, en reconeixement al seu treball en la recuperació i difusió de la música composada per dones. L'acte de jurament va tindre lloc el passat 6 de març al Castell de la Quas, en un acte en el que va estar present l'alcaldessa de la Quas, Elvira García Campos i el Consell de Dones. Les premiades van agrair el guardó i van reflexionar sobre la seva vida i la situació de la dona en la música. Aquest és un premi que és ple d'orgull, doncs un dels objectius del nostre grup des de fa ara 10 anys que es va formar és la difusió de la música escrita per compositores, incluir les seves obres en els nostres concerts. Para mí, para mi generación, también las generaciones anteriores, el mundo de la música era un mundo exclusivamente de hombres. Beethoven, Bach, Mozart, ni una sola compositora. Además, ninguna de nosotros nos planteábamos que esto fuera de otra manera. Era así, punto. Era un mundo sin mujeres. Al llarg d'aquests 10 anys, hem tingut fills, hem tingut que conciliar treball, estudi, maternitat, parelles, hem tingut que traure temps d'on no hi havia. Jo recorde, bueno, per la nit, per exemple, assajos fins a les 12 i pico de la nit i el dia següent a les 7 i mitja dalt perquè has d'anar al teu treball. Però a més, Casulana, amb el tema de la igualtat, també ha influït perquè, clar, ens ha fet reflexionar. Això que passava quan estudiàvem nosaltres, clar, si tu estàs donant classe, quina responsabilitat tens si no programes obra de dones i no, els teus alumnes no la toquen? Doncs pareix que no existeix. Aleshores, per a professors i professores, pareix mentira, però n'hi ha que lluitar en l'escepticisme de molts companys i companyes. Perquè es pensa que, clar, com les dones hem tingut menys oportunitat de composar al llarg de la història, composem pitjor. L'alcaldessa va destacar la funció de Quintet Casulana en la lluita per la igualtat dins de la música, on el llenguatge és clau fonamental del moviment. El llenguatge és més que important, és fonamental. És el nostre gran vehicle de transmissió de la cultura i els valors que l'articulen. Per això vull defensar, des d'aquest faristol, la importància de les membres, perquè només si fem avançar el llenguatge en el Consell cap a la inclusió i el respecte, estarem caminant en la direcció correcta per a canviar la nostra societat. La Unió Musical de la Quas va ser l'encarregada d'administrar aquests premis atorgats anualment per fer reflexionar la ciutadania sobre les polítiques encaminades a la igualtat d'oportunitats i reconèixer tant a institucions públiques com a col·lectius ciutadans el seu treball a favor de la igualtat de les dones i en la lluita contra la violència de gènere.